Un fort aplaudiment de tota la gent. Quin color vols? Negre o vermell? I recordem que tenim els fulls de ball, tots impresos dels balls que s'ensenyaran al llarg de tot el cap de setmana. En català, we also have the scripts of all the dances in English. So please, if you want them, here they are, here, aquí davant. Now, okay? So, Gabi, Paqui, gràcies. Thanks so much. Merci, thank you. I gràcies a vosaltres per venir. Thanks to everybody. Thank you. Oh, que me mato. Que no, que era broma. Cap de fèmur ja el primer dia. No? Vale, doncs vinga. Hola, què tal? Bueno, de Gabi la Paqui, jo sóc en Gabi. Bona nit. Jo sóc la Paqui. Good night, I am Paqui. He is Gabi. Gabi. And my English is very, very poor. Et même français aussi. C'est un peu. Vinga, anem a explicar el ball. Els alemanyos no en tinc ni follins. Cuando bailo, lo dejo fuera. ¿No? Lo dejo fuera. Lo disfruto fuerte, també. M'agrada més. Cuando bailo lo disfruto fuerte. Us anem a explicar un ball molt facilet, d'acord? Bueno, perquè pugui ballar tothom. Llavors, és un ball que es diu Jim's Gift, és el regal del Jim, d'acord? Jim és el cantant de la cançó, el Jim Lauderdale, i ens va regalar un CD dient aquesta cançó és la més country del CD. I llavors nosaltres hem fet el ball amb la cançó que el cantant ens van dir, d'acord? Espero que us agradi. Comencem? Ens va posar en un compromís, vaja. Vinga, comencem pel principi. Vale, 32 temps, 2 parets, tindrem 3 tacs. Vinga, i comença, tal com diu la cançó, ho dirà, que anirem de fer un zurn. Farem voltes, toe estrats, d'acord? Primer, peu dret, to right, toe estrat, quart de volta a la dreta, punta un quart, d'acord? Ara, amb l'esquerra, toe estrat, mitja volta, punta mitja volta cap a la dreta. Amb la dreta, toe estrat, quart de volta a la dreta, baixo, esquerra, toe estrat, in place, toe estrat, d'acord? Tornem a estar a paret d'inici, paret de les 12. Ok, tou, estrats, 7, 8 i tou, quart, tou, mitja, tou, quart, tou, in place. Va bé això? Peu dret, scaf, pas, step, stomp, up, stomp. D'acord? Sí? Scaf, step, stomp. Ok? Seguim per això? Pas dret a la dreta, davant, o sigui, pas davant dreta. L'esquerra la creuem per darrere de l'esquerra, d'acord? Temps. I ara farem un i un pas, creuem, pas, stomp up esquerra. Repeteixo, després de fer les voltes, l'últim pas que hem fet és tou estret esquerra, hem dit scaf dreta, amb el peu dret fem escaf, pas, stomp, deixem pes, peu dret, pas davant, cross i pas, cross, pas, stomp up, d'acord? Sí? Aquí seria el tempo, és escaf, pas, stomp seria pas, escaf, stomp, però aquí serà sincopat. Primer fem pas, creuem amb un temps i aquí serà i creuem i stomp up, i un i stomp up, d'acord? Des del principi ho fem ara, tou estrats, quart de volta, mitja. Som-hi. 5, 6, 7 i 8, punta quart, punta mitja, punta quart, punta esquerra. I escaf, pas, stomp, i cross i stomp up. Anem a comptar-ho fins aquí, que serà més fàcil, d'acord? Des del principi comptem de seccions de 8, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8. No hem deixat el pes, és un stomp up, d'acord? Perquè sortirem amb l'esquerra. Sí? Anat bé? Tornem a fer comptant? Anat refua.
Comptant? 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8. Seguim? Sí? Va bé això? Ok. Hem fet un stomach, per tant, el pes el tenim a la dreta. Amb l'esquerra tornarem a fer toe estrats. Ara per això farem un toe estrat amb l'esquerra, que no és on hem deixat el pes, farem punta, quart, punta dreta, mitja, punta esquerra, mitja més. Quart, mitja, mitja. D'acord? Estem aquí, stomach, quart, mitja, mitja, i ens quedem a la paret que tenim a l'esquerra, d'acord? 5, 6, 7, 8, punta un quart, punta mitja, punta esquerra, baixo, i ara farem un i obrim i creuem, out in cross, i obrim i cross, d'acord? I obrim i cross, sí? Ok? Contesta aquest? Sí, fem aquesta secció, havíem acabat amb l'estom up, ens anem a fer la volta i quart cap a l'esquerra. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8. Out in cross, sí? Fem les 3 seccions i només ens falta una per acabar, d'acord? Ho contem des del principi. 5, 6, 7, 8 i punta, baixo, punta, baixo, punta, baixo i 8. I 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8. Sí? Bé tothom? Va bé? Seguim? Un altre cop, no? Sí què? Un altre cop, Paqui, un altre cop. Jo, explicat. 5, 6, 7 i 8. I punta quart, punta mitja, quart, punta esquerra, baixo, scaf, i stomp, stomp, i cross, hold, i cross, stomp up, punta, punta mitja, mitja, i obrim i cross, i creuem. Millor, fàcil el que queda ara. Bein dreta, i 1, 2, 3, 4, deixo pes a l'esquerra, rock step darrere, peu dret, rock step, 2 stomps dreta, stomp, stomp up, perquè començarem amb la dreta. Demanen que tireu més cap allà, perquè tenim el Quim també que ens està gravant i li han mogut ja el trípode com 4 vegades. Fem l'última secció, ens havíem quedat mirant cap aquí i obrim i creuem i ens anem cap a la dreta amb el bein. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bein a l'esquerra i el rock step. I aquí s'ha acabat el ball. Comença el ball, ja està. Tornaríem a començar. D'acord? Ball de 4 parets. Sí? Forward. Ok, ho contem ara des del principi en 8, d'acord? Anem a fer-ho des del principi, puntes, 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 seccions de 8 i després us l'explico jo, comptarem sencer, perquè estem acostumats en el canal de Country Català que el contem tot d'una tirada també. Vinga, des del principi. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La dreta no deixem el pes per poder tornar a començar la punta, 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 la volta. 4 parets. Com ha anat? El Gavi s'ha colat i ha dit de 2. Ho posa allà? Com que jo m'he colat i he dit de 2? Si jo no he dit res. És de 4 parets. Furgols. Ariadna! Jovetes! És de 4 parets, perquè hem començat mirant a les 12, acabem mirant a les 9. Sí? Jo no he dit res. No ho sé, noi. Jo la bronca a mi, ho heu vist, no? Parla tant que no me l'escolto, o sigui que... Va. Vinga, va, us el conto seguit ara, són 32 temps. Sí, està bé? Som-hi, 5, 6, 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13, 14 i 15 i 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 i 23 i 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Sí o no? S'ha acabat el ball, tornaríem a començar amb la volta de la dreta. Sí? Esteu xocant amb el Quim. Si amb
Tornem-hi? Cal tornar, sí? Vinga, doncs. Cap a la dreta, 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stop, up per poder tornar a començar. Provem aquesta paret? Vinga, que hem de fer les 4, sí? Mirant cap a les Segona finestres. paret, the second wall. Vale? I arribarem fins al... Parlarem dels tacs. Vinga, punta quart, mitja, ens tornem a quedar aquí, l'última punta amb l'esquerra, 5, 6, 7 i 8. Punta quart, punta mitja, punta quart, esquerra, dreta, escap, i stomp, stomp, i cross, hold, i cross i stomp, punta quart, mitja, out, out, in cross, bind, to the right, and rock, step, stomp, stomp up. Tornaríem a començar. Com ha Sí? anat? Segona paret, bé o no? Provem la tercera? Vinga, cap a la dreta, fent la volta amb toe estrats. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bé? Què tal? Bé o no bé? Caurem. Sí? Quarta paret. Fem les tres seguides. No, fem la quarta, mirant cap aquí. Sí? Fem la quarta paret, que ens queda? Vinga. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Què tal? Més o menys? Va, anem a fer ara de seguides, d'acord? Farem primera paret, segona paret, tercera paret seguides, d'acord? Fins que ens trobem a la quarta paret, que seran les 3. Som-hi, puntes quarts, 5, 6, 7 i 8 i quart, i mitja, i quart, i punta. Escap, i cross i estomp. Punta quart, mitja, obrim i cross. Bind, 2, 3, rock, step. Comencem, un quart, i mitja, punta, escap, i cross tomar, punta quart, mitja, out, in cross, bind, 2, 3, i el rock, step. Comencem, un quart, i mitja, punta, escap, stomp, en cross tomar, punta, obrim, creuem, bind, 2, 3, en rock, step, stop. Bé? Anem bé o no? Sí o no? Està bé el tema? Molt bé. Ok, tenim 3 tags. El tag consisteix en fer les 4 últims counts, que és el rock, step, stomp amb la dreta, d'acord? O sigui, el rock, step, stomp, que és on acabem, això serà el tag. Per tant, repetim 4 temps del final quan ens toca el tag. El primer tag ens toquen aquí, d'acord? Hem fet 1, 2, 3 parets, final, tercera paret, estem aquí, repetim les 4 últims temps, que és el tag. Sí o no? Veníem del i obrim i cross, fem el bind a la dreta, d'acord? Rock, step, stomp, anem a fer aquest tros, cap a la dreta bind, 7, 8 final, 1, 2, 3, i el rock, 2 stomps, i aquí tag, rock, step, stomp, i començaríem. Va bé això? Sí? El tag el farem 3 vegades, d'acord? I és 4 passes, o sigui, 1, 2, 3, 4. Això és el tag. L'hem d'afegir després de la tercera paret, d'acord? Ens queda aquí. Anem a fer aquella paret que és on el comencem, la fem tota, l'acabarem aquí i afegim el tag. Sí? Vinga, des del principi.
Comencem. 7 i 8 i punta, baixo, punta, baixo, punta, baixo, punta, lloc. Escaf, pas, piquem, piquem, i un, hol, i un, i estom. Punta, giro, obrim, tanquem. Bain, 2, 3, el rock, step i el tac. I rock, step, piquem, piquem, comença el ball. Sí? S'entén? Sí. Sí, Paqui, sí, Gavi, sí. Molt bé. Val, després, els altres dos. Ens queda un a la paret de les 6 i a la paret de les 12. Sí? 3 tacs. Paret de les 3, paret de les 6, paret de les 12. En aquí, rock, step, stomp, stomp, tac. En rock, step, stomp, stomp, començo. Després aquí igual. Rock, step, stomp, stomp, tac. Rock, step, stomp, stomp, començo. Aló? Després de la tercera, després de la sisena i després de la vuitena hem de repetir el tac, el rock, step, stomp, stomp. After 3, 6 and 8. Aquí ho posa tot, Ok? Vinga, anem a fer 3 parets, tac, seguim fins a la següent i després posem la música, d'acord? La música acompanya, Tranquil·lota. Vinga, 7 i 8 i punta, punta, punta i a lloc. Escaf, pas, piquem, piquem, i davant, hol, i davant i estomp. Punta, giro, obrim, tanquem. Bain, 2, 3, el rock, step, estomps, començo. Punta, baixo, punta, baixo, punta, baixo, punta. Escaf, pas, piquem, piquem, davant, hol, i davant i estomp. Punta, giro, obrim, tanquem. Bain, 2, 3, el rock, step, comencem. Puntes. Punta, esquerra, escaf, pas, stomp, stomp, encross, stomp up, punta, mitja, out, encross, bain, rock, step, atenció, el tac, repetim el rock i comencem, i quart, i mitja, i escaf, aquí, i pam, patam, patapum, puntes, 2, 3, encross, bain, 2, 3, en rock, step. Seguim. Punta, giro, al lloc. Escaf, pas, estomp, davant, hol, davant i estomp. Punta, giro, davant. Obrim, bain, 2, 3 i comencem. Tou, estrat. Escaf, step, pam, pam, piquem, hol, davant, estomp. Punta, giro, obrim, tanquem. Bain, 2, 3, atenció, al tac. I rock, step, començaríem. Sí, s'entén? Ens faltaria... Vinga. Hem fet el segon i ens faltarà un tercer Que ens a la quedarà paret mirant aquí. de les 12. Vale? Música? I ja És que està, esteu això és molt tot. callats, llavors no sabem... Va bé? No va bé? Sí? I per què esteu tan callats? És el còctel que Vinga. estan en fogots. Turn the Stone és la cançó.